La festa de Sant Vicent ja ha començat a plenar els carrers de la ciutat de València. Els principals altars de la ciutat i de la província han començat els seus actes en honor al Sant, que celebraran fins la setmana que ve. La pólvora, la música, les dansaes i les professons, junt a les representacions dels milagres dels xiquets que es venen realitzant des de dimarts passat, són alguns dels actes més importants que tindran lloc fins dilluns, dia gran de la festa. Serà aleshores quan València faci honors al Sant amb la celebració de la tradicional ofrena de flors i la solemne professó en la que participaran tots els altars, així com les principals institucions de la ciutat. Una festa centenària que commemora la història del patró de València i que recordem any rere any gràcies a la representació dels seus milagres. I és que Sant Vicent ja està preparat per a recórrer els carrers de la seva ciutat.